Em vaig apuntar al Music Stage quan tenia 11 anys. Quan tenia 7 anys. I jo 9. El teatre és una forma d'inspirar-me. Quan estic actuant em poso molt contenta. Molt suelta a l'escenari. No m'imaginava que la Janina pogués fer el que va fer. Que faci aquestes coses, bueno, m'omple molt. Este que fem treballar en equip. Interpretar a persones. Adéu. Actuar, ballar i cantar a la vegada. El Music Stage és la millor extraescolar de teatre. Ai, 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 ai. Teatre, no? Màgia. Sense tu no hi ha...